No busquem perfecció, busquem afluixar una volta de rosca al vespre. Tanquem la sèrie Estrès, cortisol i gana tardana amb un pla curt, segur i amable per afluixar una volta de rosca aquesta nit. Quan acabem, vés a l'enllaç de l'avió, obre WhatsApp i escriu C25 per rebre el mini protocol en plantilla de 72 hores. Ara t'explico com aplicar-la. Al capítol 1 hem dit que si el termòstat queda alt, la gana de dolç s'engega sola. Ho recordes? Pensa en una roda dentada. Cada clic baixa tensió i evita reculades. Avui faràs un o dos clics, no tots. Si tens el camp massa ple, el son lleuger i un entull fort, calen pocs clics. Exemples: pla A per a dies normals, berenar proteïna i fibra, sopar 3 traços lleuger, llum càlida i respiració 4-7-8. Pla B per a dies d'estrès, plat únic molt senzill, passeig de 8 o 10 minuts i kit d'auxili, iogurt vegetal i fruita o coca d'arròs i humus persical. Ves a l'enllaç de l'avió, obre WhatsApp i escriu C25 i en un 3 i no res t'envio el mini protocol en plantilla de 72 hores per començar avui.